Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. A ritme dels grups Marcel i Júlia, Zo i el Pony Pissador, Móra d'Ebre va reunir 2.500 persones al voltant del Saurí Festival, celebrat aquest dimecres a la nit, un dels certàmens musicals per excel·lència de tot el territori ebrenc que té lloc en aquest indret tan emblemàtic de la Ribera d'Ebre, l'illa de Saurí. Després dels anys de pandèmia, els assistents van gaudir d'una nit en què la música en català va ser la protagonista. Montse Pineda és la regidora de Cultura de Móra d'Ebre. I aquest any doncs, tornem a apostar per la música catalana, per la música del nostre país, i venen tres grups de renom a les nostres terres, com són Marcel i Júlia, Zo i el Pony Pissador, tres grups que portaran moltíssima gent, que tenim bastantes entrades venudes, esperem que a taquilla se'n venguin moltes més, i bueno, contents de com la gent... Pensa que el Saurí Festival està agafant un nom, el que t'he dit abans, a les nostres terres com a festival, i això doncs, és molta feina, però amb molta il·lusió. La gastronomia va compartir protagonisme amb la música de les food trucks. Aquest any les food trucks les hem canviat de vocació. Sempre les teníem abans del recinte del concert. Aquest any hem habilitat aquesta zona que veieu darrere meu. És una zona nova de la illa de Saurí, que la veritat és que s'ha convertit en el paratge idoni per a celebrar els aconteixements d'aquest tipus. I com podeu veure darrere meu també, veieu que la gent no se queda a casa. El Saurí Festival és una de les activitats estrella de la Festa Major de Móra d'Ebre, que fins al pròxim 28 d'agost oferirà activitats tan emblemàtiques com la Festa del Riu, la Nit de Pubilles i Hereus o les curses pedestres molt arrelades a la comarca. Rubén Viernes, alcalde de Móra d'Ebre, ha celebrat l'alta participació en tots els actes. Doncs ja ho veieu, a tope, no? Des de que hem començat, des de divendres passat, que vam començar a les prefestes i avui amb el concert que tenim aquí, doncs fixeu-se com està responent la gent. La gent té moltes ganes de sortir, la gent té ganes de vindre a Móra i això és molt important. Estem molt contents.